Sí, pues anem a moure per la punta de la cova. Ara, ahí. Però és que això és en teoria la part de darrere, no? Espera, aguanta la vaquera. Ja, però és que... No sé. Si ara la falla, no sé. No té que veure. Aquesta és la part de davant. Un poquito para atrás tendrá aquí. Hòstia, està, se'n va molt davant, eh? Enguany se'n va molt davant. Hòstia, la va ficar creuada completament. Quina barbaritat. Un dia la trauran i la trauran ahí al carrer. ¿Qué pasa? Se debe enganchar la otra. Ahí estem.